està guanyant, que sempre suposo que agrada, i més aquí a casa, amb què et quedes del partit? Què és el que més t'ha agradat? Bueno, crec que venim de 8 entrenaments consecutius i això, bueno, jo crec que s'ha donat que els jugadors van tenir una mica de cames pesades i bueno, més allà de que no hem tingut molt bo, no hem estat molt encertats en el que hem de fer, crec que la predisposició i la intenció de fer-ho va ser el millor del partit. Crec que típic partit de pretemporada, amb moltes errors, però hem d'estar contents per l'actuació de l'equip, crec. Res, venia de fer gairebé 100 punts contra el Joventut, avui s'han quedat en 60 a pocs. No sé si estàs content de la defensa avui, o més que en atac, o... No, bueno, crec que en pretemporada mai saps si el rival va estar entrenant amb bojos o... Bueno, mai saps, crec que els partits de pretemporada són per corregir coses, per veure coses que has de millorar, i no és molt important el resultat o si l'equip contrari va anotar 68 o 70. Això ara mateix no és el més important. Una pregunta, com has vist la química de l'equip? Tenint en compte això, que són 8 fitxatges, o són moltes coses? Bueno, ens costarà jugar, perquè hi ha jugadors que no estan molt acostumbrats al nivell de pressió que hi ha a la Lliga, especialment Jeremy i Franz, que van patir molt, no?, amb la pressió de Dani, de Ferrari, de Jordan Davis, i aprenen aquestes coses, i bueno, crec que hem fet 18 entrenaments, tenim moltes coses que millorar, però crec que l'actitud de l'equip per fer les coses que volíem fer va ser molt bona. Està clar que l'equip, amb molta càrrega física en aquests primers dies, ha desenvolupat el joc que de moment podia, però sí que s'ha pogut veure, sobretot, que clau serà la intensitat defensiva per després poder desenvolupar una bona tasca en atac. Bueno, crec que la idea, quan hem fet l'equip, és aquesta. Tenir un equip llarg, amb 12 jugadors que poden jugar i que poden mantenir aquest nivell físic molt alt, i bueno, aquesta és la línia. Crec que per allí hem fet una molt bona, molt bona feina, però bueno, hi ha errors de comunicació, de concentració, que bueno, millorarem segur amb temps. Bé, jo crec que ha sigut una bona prova. Al final els partits de pretemporada estan per això, no?, per entrenar les coses que... Bueno, per posar en pràctica totes les coses que entrenem, encara és molt aviat, portem una setmana de bona feina, bon entrenament, però encara ens hem d'acabar de conèixer, ens hem d'acabar d'entendre la pista, que és el més important. Són molts jugadors nous a l'equip, i això doncs requereix una mica de temps a la pista, no hi ha una altra manera de fer-ho. Jo crec que el més important és que ens aportem bones sensacions, hem vist que l'equip es sacrifica, que l'equip posa molt d'esforç a la pista, i jo crec que això és un aspecte molt important de l'equip. El que s'ha notat sobretot és la línia de joc que mantindrà l'equip, sobretot intensitat defensiva. Sí, està clar, o sigui, volem un equip molt intens, defensa al màxim, i a partir d'allà doncs, les nostres opcions de rebot, ritme, córrer, i després, si no s'ha pogut treure aquest avantatge en transició, doncs ja jugarem més tranquils, tindrem els nostres sistemes, que és una mica el que ens falta una mica rodar una mica més, no? És el que dèiem, amb hores d'entrenament que vindran, ens acabarem coneixent, però bueno, vull recalcar que el més important és l'actitud de l'equip, que crec que ha sigut molt bona. Nacho, en aquests partits el resultat és el menys important, però amb el segon endavant de l'afició també ajuda i anima, no?, per seguir entrenant i seguir preparant la temporada. Sí, està clar que de moment no és l'objectiu número 1, no?, però bueno, moltes vegades doncs, reflecta la feina que pots fer, no? Al final, si aquest és l'equip amb 68 punts durant la Lliga, doncs, segurament guanyem molts partits. I aquesta és la línia que volem, una defensa molt intensa, que posa les coses molt difícils a l'equip rival per anotar, i a partir d'allà sabem que si podem defensar i rebotejar, doncs tindrem moltes oportunitats de treure la bandera de transició. El pròxim partit es planteja una mica complicat contra un equip que s'ha reforçat molt bé, no sé com va jugar el repte. Bueno, és una prova més.
Jo crec que tenim una altra setmana d'entrenaments, seguirem posant coses segur, seguirem perfeccionant el que ja tenim i bueno, doncs serà com un altre entrenament entre cometes, no? Un altre partit per posar en pràctica tot això i seguir millorant a poc a poc.